i les nostres companyes ens han obert un expedient disciplinari, hem passat un període de consultes duríssim i no sabem quin és el projecte que la direcció de Ràdio Televisió Valenciana i la presidència de la Generalitat té per a la nostra empresa. Però jo crec que avui és un bon dia, perquè anar-se'n de vacances, abans d'anar-se'n de vacances, hem de saber que ho hem fet tan bé, que hem sabut portar amb tanta fermesa el timó d'este barco, que estem a les portes del Tribunal Superior de Justícia amb totes les opcions intactes per a donar esta batalla i també per a guanyar-la. No sabem quan va ser el judici, però sabem que va ser molt pronte. I avui que estem així davant d'Alberto Fabra, anem a dir-li que la mateixa porta que val per eixir de Canal 9 valdrà també per a entrar i que els treballadors d'esta casa anem a lluitar per tornar a esta empresa que és la nostra, que és la dels treballadors, que és la de tots els ciutadans que volen tindre, que tenen dret a tindre una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. Enguany han passat també moltes coses bones i positives. La millor és que quan ens mirem als ulls, per exemple, avui, ens sentim cada vegada més membres d'esta gran família i d'esta gran empresa que som nosaltres. Jo crec que s'ha creat una solidaritat entre companys, entre treballadors, un compartir un projecte en comú per a la nostra empresa i per al nostre futur com a treballadors que no hem tingut mai i que ara tenim. Ens estimem, volem estar junts i volem recuperar aquesta empresa per a tots els ciutadans i també volem recuperar el nostre lloc de treball. Jo avui vos demano que se n'anem de vacances, que intentem descansar aquestes setmanes, aquests dies, en la mesura de les nostres possibilitats, perquè va ser un agost ple de comiats en Ràdio Televisió Valenciana, i que tornem amb totes les forces per a lluitar pels nostres llocs de treball, per a lluitar pel judici més important de la història de Ràdio Televisió Valenciana, el que va marcar el nostre futur individual i col·lectiu. I avui acabem també amb Miquel Martí Pol, amb un altre poeta, ja ho he dit algunes vegades, i torno a repetir, anem a anar-se'n de vacances amb eixa frase ahir, tot està per fer i tot és possible. Gràcies i endavant.